Un terç de les emissions de CO2 de les illes provenen directament de la central de carbó d'Esmorterà d'Alcúdia, en línia amb la cimera del clima de París, que no va aconseguir concretar però sí explicar l'urgència de descarbonitzar el planeta, el govern estudia el ritme de substitució de la central. L'objectiu ideal seria 2050, tenir un model 100% renovable en línia amb els compromisos que s'han adquirit ara a París. Això passa, evidentment, per un tancament eventual i progressiu de les centrals tèrmiques i una substitució a mesura que se vagin implementant les energies renovables a Balears. El carbó és l'energia més contaminant de totes. A les illes, l'alternativa a curt termini seria el gas. Hi ha unes centrals de gas natural aquí de fora de Palma, que bé, té una capacitat de generació enorme, que s'està utilitzant o no s'utilitza o s'utilitza en baix mínims per tema de costos. És a dir, l'operador sistema, que és Red Eléctrica d'Espanya, va triant les distintes tecnologies de generació en funció dels costos. Més enllà dels compromisos internacionals i estatals, el canvi de model energètic sí és competència autonòmica, recorden els ecologistes del GOP, que fa 6 anys que reclamen el tancament d'Esmorterà. Nosaltres creiem que la qüestió del carbó d'Esmorterà és la primera passa per realment fer una política efectiva de lluita contra el canvi climàtic i de canvi de model energètic que requereixen aquestes illes. Els ecologistes creuen que els quatre motors d'Esmorterà s'han d'anar tancant progressivament per deixar pas a les energies renovables, ara penalitzades, i que les illes només suposen el 3% del total. Un exemple a seguir seria El Hierro, l'illa canària que funciona al 100% amb energies renovables. Aquesta transició, aquest canvi, passa per s'incrementar la producció amb energies renovables, que són combustibles que des del punt de vista del cost del combustible és zero. Si internalitzéssim els costos externs que tingués el carbó, deixaria de ser efectivament una font o un combustible tan barat per a la producció d'electricitat. El GOP denuncia també que la central tèrmica d'Esmorterà funciona amb carbó importat de Sud-àfrica, on s'extreu sense garanties ambientals ni laborals i amb les emissions afegides que suposa el seu transport.